He acceptat la presidència d'aquest pacte local perquè crec que estem en un moment on la reflexió a fons i la informació són absolutament necessaris, però sobretot perquè crec que estem en uns moments molt difícils, molt delicats i per tant jo crec que hi ha moments on s'ha de deixar escoltar a la gent i per tant s'ha d'assegurar el dret a decidir. Per mi el dret a decidir és un aspecte democràtic, molt democràtic, és un aspecte de participació, sobretot, és una de les coses que jo he defensat sempre, i perquè em sembla que les entitats, la ciutat de Badalona, hi ha hagut sempre molta participació des d'entitats i per tant jo crec que han de poder rebre la informació, l'explicació del cap a on es vol anar i per tant que puguin decidir en el seu moment, puguin decidir el que pensen ells individualment i per tant jo crec que aquest és un aspecte molt important per la ciutat de Badalona on es necessita aquesta vertebració de tota una ciutat per la seva diversitat.